La sostenibilitat és un dels punts cabdals per poder avançar i construir una societat millor. És una preocupació general i que ens afecta a la universitat per descomptat, però també interpel·la, com és un exemple avui, als agents, diversos agents socials, empreses, institucions de diversos tipus, que són els que contribueixen a dissenyar la societat. Tots avancem per tenir un futur millor. Aquesta és la feina fonamental de la universitat. Nosaltres treballem cap al futur perquè és realment la clau i la raó de la nostra existència. El programa europeu Horitzó 2020, a part de tenir com un dels objectius la sostenibilitat, ens diu a les universitats que no podem actuar nosaltres sols. Per això nosaltres plantegem projectes de cocreació. Vol dir que les recerques s'han de dissenyar, s'han d'aplicar i s'han d'avaluar amb els agents socials. El gran repte va començar en el moment d'adaptar els estudis que fèiem aquí, les llicenciatures i diplomatures, a l'Espai Europeu d'Educació Superior. I la UDG va decidir que una de les competències transversals havia de ser la sostenibilitat. Decidim participar en el projecte UE4SD, Universitats Europees per al Desenvolupament Sostenible. Una de les coses que podríem fer seria formació amb el professorat, amb les persones directament implicades en els estudis, que eren els coordinadors d'estudis. I el que va estar bé és que el fet que hi hagués gent de diferents facultats va ser molt interdisciplinar, no? I llavors se'n van adonar de la necessitat de que temes com la sostenibilitat no es podien treballar des d'una disciplina aïllada, sinó que es havia de treballar des d'una perspectiva multidisciplinar. Serà un procés complex, com el nostre riu, amb ràpids que el faran avançar i meandres i embassaments que el faran anar més lent. Però el que no podem oblidar és que l'aigua sempre flueix i es desplaçarà inexorablement cap al nostre objectiu, el qual no és arribar al mar, sinó el procés de com incorporar la sostenibilitat en l'ADN dels nostres estudiants i dels nostres ciutadans. I aquí vosaltres hi sereu. Ara nosaltres començarem a fer una mena d'examen del present i la idea és que farem un treball grupal per tal de mapejar quina és la situació actual. Si el que busquem és senzillament recollir informació, recollir la vostra opinió, els vostres criteris, la vostra experiència per sintetitzar-ho i mirar de quina manera això es pot incorporar al currículum universitari, que és aquest el moment en el que estem com a universitat, la necessitat fonamental que hi ha, ja que tenim aquesta competència en sostenibilitat, és que això es materialitzi en el currículum. En les plaves, habilitats, capacitats, actituds i en les verdes, valors. I després doncs, passarem una mica a veure llavors quin és el futur, quines són les idees en comú que tenim entre tots, de quina manera podeu col·laborar i podem col·laborar nosaltres per materialitzar tot això i d'aquesta manera que es puguin fer noves pautes per continuar el treball entre tots.